Comencem la segona part de l'Àrtic d'avui dimarts amb qui, forçant la metàfora fàcil, podríem dir que és una bomba literària que ha esclatat al cor del panorama literari català amb el Premi Llibres Anagrama, o també podríem definir-lo, no sé, per exemple, com un xampinyó barreja de hipster i forero amb esperit de raver de Llinars. Consti que això ho diuen a Twitter, fia't en tu de Twitter. Total, que nosaltres no sabem què pensar, així que hem dit que vingui ell i ens expliqui. Pol Guasch, què tal? Benvingut a l'Àrtic. Bona nit, molt content de ser aquí. Escolta'm, si haguéssim d'amalgamar aspiracions i referents per definir-te, amb aquest tuit segurament que citàvem així en conya no seria. Però sabries per on començar-ho a fer? És difícil, no? Perquè jo crec que també em passa quan em pregunten a nivell de quins novel·listes o quines novel·les et serveixen d'inspiració o et fan de referència, no? I penso, és que si hagués d'anomenar el que m'inspira o el que em fa de referència, crec que no acabaria mai, no? Començaria, evidentment, per les meves amigues, això com pas número 1, però després parlaria des de la música de la Florence a les pel·lícules del Vidal Naquet, a la tetralogia del Wagner Moabat, no? Vull dir, hi ha com tot un seguit de coses que jo crec que també es veuen en el resultat, no?, d'alguna forma. Hem citat aquest tuit així, en clau de conya, bàsicament perquè hem pensat, avui tenim un convidat que té 23 anys, 3 llibres publicats, 2 poemaris i una novel·la, i té fins i tot haters. Què ha passat, Pol Guasch, en aquests 6 últims mesos de la teva vida que ha fet tot boom? Han passat coses estranyes. Jo crec que la cosa que ha passat és de cop esdevenir públic, no, d'alguna forma, és a dir, que les coses que tu fas tenen algun tipus de repercussió al món, que és una cosa que evidentment totes les vides tenen una repercussió, però de sobte hi ha una cosa que es diuen mitjans de comunicació, no? I que esdevens important d'un dia per l'altre, en el sentit que les coses que tu tens a dir sobre el món ara sí que s'escolten, no? I això evidentment doncs té unes repercussions que no calcules i que no penses. Això arriba arrel d'un premi, sobretot aquest reconeixement, diguem-ne, i aquesta comparació als mitjans, per dir-ho així, i el Napalm amb el cor, que és el títol amb el que guanyes el premi, porta ara ja 3 edicions. 3 edicions en 2 mesos. En 2 mesos, sí, sí, que és bastant inaudit. Clar, 3 edicions amb un Sant Jordi pel mig i amb, no sé si, un contacte molt poc directe amb lectors, lectores, que no sé si també el ser una obra com és la teva et donen una aportació de significat que no tenies pensada. T'ha agradat interaccionar, sens dubte, combinar... Jo crec que és la part més interessant, i també quan es barreja amb tota la qüestió del soroll mediàtic, d'entrevistes, no, d'això, de mitjans de comunicació, trobar-te amb el lector, que és una cosa que per mi és absolutament nova, no, i una cosa que jo no sabia què implicava. Per mi és la part més interessant de tot això, no? Perquè et trobes amb algú que llegeix en gran part sense prejudicis, no? I això és el més interessant, sobretot dels clubs de lectura que he fet, no? Que les preguntes que et fan són preguntes profundament desinteressades, i hi ha aquesta potència de dir, no tenim cap mena d'interès en l'interès, no? El que venim és a preguntar-te de manera genuïna sobre què ha passat aquí, o què en penses d'això, o per què això m'agrada o per què això no m'agrada, no? I aquí trobo que hi ha una genuïnitat molt, molt potent, no? I és el que, bueno, és el que més estic disfrutant, de fet. Parlarem d'aquestes reaccions, d'aquests significats, d'aquest llegir entre línies, de tot plegat, d'aquest napalm al cor, i també del poemari que acaba de publicar-se en Viena Edicions. De tot plegat ho farem amb en Pol Guasch, que si no el coneixeu intentarem resumir ara mateix la seva trajectòria. Vinga. Curta però intensa, Pol, en menys d'un minut. Amb poc més de 23 anys i una carrera que es compta per premis, el nom de Pol Guasch ha començat a sonar amb força al món literari de casa nostra. Nascut a Tarragona i format, entre d'altres, a la Universitat de Barcelona, el Pol té un graduat en Estudis Literaris i un màster en Construcció i Representació d'Identitats Culturals, i ha fet de docent a la UB i d'investigador al King's College de Londres. Però el seu lloc, més enllà de les aules, és als versos d'una poesia tan afamada com inflamable, i a una prosa que esclata com una càrrega de napalm al cor. Per tot plegat, avui el rebem a l'Àrtic, on creiem que la literatura es fa sempre des d'algun lloc que batega, ja sigui el cor o les entranyes. Pol, tu escrius més des del cor, des de l'ànima, des de les entranyes? Et diria que suposo que la metàfora que escau és dir des del cor, perquè escric des d'un lloc de plaer i de gaudi, no? I és una cosa que també em pregunten sovint, no? Perquè a la novel·la es pot albirar o es pot sentir cert patiment o cert dolor, i em diuen, però tu t'ho passes bé escrivint o estàs patint tota l'estona? I dic, no, jo si escric és perquè realment és un moment de gaudi i de plaer, totalment, totalment. Però sí que és veritat, en certa forma, que, no sé si dir la paraula...
buscadament complexa. És a dir, no vas en cap moment a buscar un resultat fàcil, una narrativa senzilla. La complexitat com a, gairebé com a estil. Exacte. Pot, no? Com a estil, per una banda, i també com a manera d'acostar-te al fet literari. No? És a dir, jo quan... I evidentment, és a dir, ha d'haver-hi de tot, no, la vida, o no, no ho sé. Però la qüestió és que... no ho sé. A vegades dic coses i després les he de pensar, eh? Però suposo que ha d'haver-hi una literatura que tu et calmi i que que t'introdueixi o t'activi una mirada transparent sobre el món, no? És a dir, que hi hagi una transparència total i un vincle directe entre la literatura i el món. Suposo que hi ha de ser i és necessari en alguns moments, però no és la que a mi m'interessa, si més no, no és la que m'interessa fer, no? És a dir, jo no vull mostrar transparència amb la meva literatura, per transparència ja tenim molts altres discursos. Escolta, un cor de Napalm és un cor en constant combustió? Això és bo o dolent? Sí, és un cor... I jo crec que aquesta és com la fina línia, no?, que va travessant la novel·la, no?, que és veure fins a quin punt aquest personatge angoixat o aquest personatge, diguéssim, amb una ansietat permanent de seguir, de continuar, si això és més aviat dolent o més aviat bo. No? Suposo que té els seus riscos, però també té les seves potències. No? I una de les potències és que tira, deixant enrere el prejudici, deixant enrere el que diran i deixant enrere els altres, no?, d'alguna forma, però després s'hi va trobant a poc amb aquestes limitacions. Clar, parles d'un personatge, la primera indefinició de la novel·la, no sabem com es diu, ni ho sabrem mai, sabem el nom de poquets personatges, no sabem ben bé, no tenim localitzacions espaciotemporals, no sabem on som, de quina època estem parlant, intuïm un context de guerra, de postguerra, una por, com deies tu, un anhel, la mort, la sensació d'inquietud constant, però molt buscadament sense concretar. Per què aquesta falta de buscar-hi el context concret? Entenc que també era com molt buscat. Total, mira, moltes vegades també em diuen la qüestió de l'ambigüitat, no?, o la qüestió de la... com si l'ambigüitat o l'obertura temporal i espacial que hi ha en la novel·la fos una manera d'universalitzar, no? És a dir, això podria passar en qualsevol moment i en qualsevol lloc. I jo dic no, perquè de fet el que es mostra a Napalm al cor jo crec que és una cosa que pot haver passat ja moltes vegades i de fet crec que ha passat en molts moments de la història, no? Jo pretenia no universalitzar, sinó al revés, concretitzar al màxim, no? És a dir, desplaçant totes les respostes que et resolen una identificació temporal i espacial clara, què fem? Ens endinsem en la complexitat, no? Ens endinsem en aquest personatge que s'ha travessat per tot un seguit d'experiències que no podem resoldre ubicant-les, que és una cosa que la literatura moltes vegades ens atorga, sí, sí, sí. No? Una resolució de conflictes total. I a mi m'interessava posar el lector a pencar com pencava l'autor, no? També, és a dir, en aquesta indefinició, què fem i qui ens mou. I realment, si els judicis que està fent el lector mentre avança la novel·la, són judicis propis del lector o són prejudicis inculcats, no? Que això és una cosa que també m'interessava explorar bastant. I això és un gran tema en la recepció literària, no? Sense cap mena de dubte. Clar, tu parles, t'he sentit parlar d'artefacte literari, fins i tot com de que has treballat com amb la sensació de peça d'orfebreria. Clar, trobem coses més enllà d'una novel·la, no et conformes amb aquesta definició de gènere, hi ha poesia dintre d'aquest Napalm al cor, hi ha fotografies, no sé si tenies clara l'estructura d'entrada, s'ha anat imposant una mica la necessitat d'imatges que subratllessin, acompanyessin, contradiessin potser les paraules. Clar, tots els llenguatges que s'han anat incorporant al llarg de la novel·la anaven apareixent perquè no tenia cap mena de càlcul, no, l'escriptura, i aquests escriptors que suposo que ho tenen tot marcat i delimitat quan escriuen, no, saben com acabarà, saben com comença, saben quins girs hi haurà. Per mi escriure és com un avançar en la incomprensió, cap a la incomprensió i a través de la incomprensió, no? I en aquest sentit sí que tenia clara una cosa a l'inici, que era treballar amb el fragment, perquè a mi la idea de fragment, no només de fragment literari, sinó de fragment com apareixen les fotografies, els poemes, les cartes, etc., com a cosa inacabada m'interessa molt perquè crec que obre sense tancar, no? I això crec que és una potència interessant per explorar i que ha explorat moltíssima gent, també. Et puc preguntar si les fotografies són teves, fetes per tu mateix? Sí. De fet, les fotografies, hi ha com materials així com de treball d'arxiu, hi ha dues grans qüestions, no?, que són les cartes i les fotografies. I les fotografies, jo estava treballant en un arxiu familiar, és a dir, moltes de les fotografies pertanyen a un arxiu familiar que jo desconeixia, i algunes són fotografies que jo vaig fer, no? La gran majoria són d'un arxiu familiar, i a mi m'interessava molt veure com un material tan íntim i tan particular, algunes fotografies, jo no sé quina història hi ha al darrere, perquè tampoc l'he investigada, fins a quin punt poden agafar un pes narratiu i un pes
de construcció narrativa dins de la novel·la, no? De nou, sense voluntat d'universalitzar aquestes fotografies, perquè tenen una funció concretíssima a la novel·la, no? Però fins a quin punt aquest material, que teòricament és tan íntim i tan personal, pot funcionar per crear una cosa nova i un artefacte artístic diferent, no? I que et remet també a la natura, perquè la natura hi té un pes molt important a l'obra, no diré allò de... és un dels personatges més, però sí que hi ha com una mena de natura i no sempre bona i amable, sinó també pot ser amenaçadora, diguéssim. Exacte. I la sensació d'amenaça hi és, de fet, constant al llarg de tot el llibre. Aquesta sensació que em deien de postguerra, de desolació, no sé si també, més enllà de les circumstàncies geopolítiques i físiques que deies que n'hi ha absència total, volen reflectir uns temps desoladors també nostres, ideològicament desoladors, potser, no? I no d'absència de llum i d'aigua i d'electricitat. Totalment. I jo crec que hi ha una qüestió amb l'espai que m'ha agradat això que diguis, no? La natura no és un altre personatge, perquè jo el que pretenia era... No fer una mena de translació poètica, metafòrica, de l'espai i els personatges, no? De dir la natura és una mena de translació de com se senten aquests personatges, en absolut, no? Jo el que volia explorar és fins a quin punt les condicions materials determinen tantes vides, no? I fins a quin punt la nostra llibertat, si és que existeix una cosa com a tal, està molt més això determinada, no? Molt més controlada i molt més pautada amb un sentit de destí tràgic grec, si fa falta, per les condicions materials que tenim, no? Aleshores, aquests personatges, la seva gran tragèdia és trobar-se en el lloc que es troben i tenir les condicions materials que tenen, no? I a partir d'això, la vida que poden construir és una o és una altra, no? I la que no poden construir, no? I la que no poden construir, clar. És que hi ha aquesta cosa, no?, també que m'emprenya bastant sovint, perquè jo, potser perquè no la milito, no?, que és entendre la literatura com una cosa que universalitza. I penso, no, és que la missió de la literatura, des del meu punt de vista, o com l'activo jo, no ha de ser des de la universalització, no?, perquè no es tracta d'això. I, de fet, podem explorar com hi ha tot un seguit d'emocions, com hi ha tot un seguit d'afectes, com hi ha tot un seguit de pensaments que estan travessats per una qüestió material, no? I, per tant, també una qüestió de racialització, de classe, de gènere, de sexe, etc. Però que estan travessats per una qüestió material i, per tant, les condicions material determinen les nostres vides. I és una cosa que moltes vegades ens oblidem, no? I és una obvietat. Totalment. A més, hi ha una qüestió en els personatges de desarrelament, de dissidència, que té a veure amb això que apuntaves. La seva llengua és esclafada, la seva identitat sexual és censurada i és qüestionada. Clar, no sé fins a quin punt és una novel·la... Deia, no, és que en el fons hi ha tot això, ahir estàvem contant la novel·la, deia, no, és una novel·la d'amor. I deia, jo crec que és una novel·la d'anhel. No? És la sensació que aquesta relació que hi ha entre el personatge principal i Boris és un amor que sí, però no, és una mancança total, és un anhel que destrossa. També aquest és com el gran debat que he tingut amb moltes de les meves amigues, no? Perquè jo deia, no, jo he fet una novel·la d'amor, no? He fet una novel·la que el tema és l'amor, i les meves amigues em deien, no, el tema de la novel·la és l'anhel, em deien, el tema de la novel·la és com seguir vivint, no? És a dir, com convertir allò que és sobreviure en viure, no? I quina diferència hi ha entre sobreviure i viure, no? Sí, clar, sí. Clar. Bueno, i a més, és a dir, Boris és una mica com allò que es té però que no es té, que es vol però no es pot aconseguir, com tot allò que defuig la forma i la norma. Exacte. No? Té aquesta presència fantasmagòrica, el Boris, que jo crec que és una presència que envolta en tots els personatges, perquè també era una de les dèries que jo tenia quan escrivia, era, vale, hem de crear una novel·la, hem de crear una forma, no sé què era, quan ho estava fent, un artefacte, que no traeixi com la vida se'ns presenta a vida, no? I amb això també he estat com a molt pesat, en el sentit de dir... les persones que se'ns presenten en les nostres vides no se'ns presenten com els inicis de les novel·les que es caracteritzen els personatges, es pinten, es repinten i ja saps com actuaran. De cop un amic deixa de ser amic, de cop una parella deixa de ser parella, de cop una persona apareix o desapareix sense explicació moltes vegades, no? Llavors, crec que realment, per molt que ara estem aquí un davant de l'altre amb aquesta presència corpòria i física i tot el que vulguis, però sempre te'n presentaràs com una mena de fantasma, no? Com una mena de presència que no acabo de copsar del tot, perquè també tenim molts prismes, no? Una altra obvietat claríssima, però que m'interessava explorar això, no? De dir, és que realment no vull pintar o no vull crear uns personatges tan definits i tan clars, perquè realment no crec que se'ns presentin les persones així a la vida, no? M'agrada molt perquè no m'havien dit mai fantasma al meu propi sofà. A la cara, en plan aquí a casa, venen a casa i diuen fantasma, doncs està molt bé, ho havia de fer Pol Guasch. Pol, estem parlant de la Palma al cor, però dius que de fet tota la teva creació literària s'interpel·la i es parla entre ella. Sí, jo crec que sí, que és una mena no? de constel·lació. I clar, tenim també avui aquí sobre la taula, això és més recent, d'edició de fa 4 dies, com qui diu, La part del foc, que va ser premi Josep Maria López Picó, Ciutat de Vallirana. Blanchot li dona nom al llibre i li dona també molta
li diria, molta inspiració i molta paraula i molta referència. És un llibre, aquest, que a mi els teus poemes m'han com arribat molt i a més he pensat, està ple d'imatges potentíssimes i al final, dius, aquestes imatges són una mica regals d'altres poetes que sí, jo he anat sí, ensemblant. No? Quin plantejament et feies? Sí, hi ha una cosa que també, com, a mi no em fa gens de por i entenc que pugui fer por, no?, o fer respecte, que és la qüestió de la originalitat, no? Com si jo hagués vingut aquí a fer alguna cosa nova, diferent i única, que és una cosa que sóc plenament conscient que no és així, no? Aleshores, i això passa amb Napalm. Napalm està ple de referències, de coses que trec d'aquí i d'allà. Veus camí per aquí, exacte, veus tal, sí, exacte, sí. La L'Inspector a tot arreu, la Sontag també, no? I que s'estan constantment ressignificant o ocupant nous espais, no? I això és una manera, com jo m'acosto bastant al text, sense por d'això, potser n'hauria de tenir més a vegades, eh? Però hi ha aquesta cosa molt bonica que deia el David Foster Wallace en una entrevista, que deia, és que tu, d'un autor, ho pots copiar tot, no? És a dir, pots copiar fragments, pots copiar personatges, pots copiar idees, escenes, paisatges, però el que no podràs copiar mai d'un autor, d'una obra, és el clic, que ell deia que les bones obres, no?, o quan ell s'acostava a una obra literària i deia això és bo, és perquè constantment quan estàs llegint s'està fent un clic. Oh, no? És a dir, que estàs llegint i internament penses, és això, no? Aquesta és la paraula que havia de dir per la idea que volia formular, i és més, aquesta és la idea que havia de dir, no? Aquest és el gest que havia de descriure, aquesta és la paraula que, en la que havia d'incidir. Jo crec que això és una cosa que no heretes. Per tant, per què has de tenir por d'agafar aquest personatge o aquest anar pel món amb el cadàver, que és una cosa tan feta en la literatura? Per què no puc jo portar el meu terreny i intentar explorar unes possibilitats que m'interessen, no? Amb això no tinc gaire por. I aquestes imatges literàries potents que amalgames i les portes cap a casa teva. Clar, en certa forma, en el poemari queda potser més encara subratllat aquesta sensació que l'amor no es pot dir, l'amor amb prou feines es pot viure, i si es viu no es pot dir, com la vida. Tu què has triat, viure l'amor i la vida o escriure-la? Sí, no, també hi ha aquesta... No, jo crec que potser aquesta pregunta ve una mica d'aquesta idea com romàntica de l'escriptor, com una cosa que està una mica al marge de tot. Clar, evidentment... i aquesta sensació que quan toques el foc i el vols definir, et cremes, llavors ja no és amor, ja és una altra cosa, sí, no pots dubte. Parlar d'ell. Sí, no? Jo tinc la sensació de viure i de viure molt i de viure moltes coses, també. I tinc la sensació d'escriure i també d'escriure molt de plaer i molt de gaudi. I també tinc la sensació que moltes coses de les que escric no són coses que he viscut ni viceversa. Vull dir, jo no he matat a ningú i l'he tallat a trossos com passa anar pel mal cor, no? És a dir, com... Però hi ha aquesta cosa que realment... Sí, intento viure. Escolta, no volíem deixar-te marxar sense recuperar unes imatges que en el seu moment, el dia de Sant Jordi, ens vam quedar com, caram, en Pol. Va ser convidat a l'Ajuntament per parlar de literatura, així en general, i aquesta va ser una mica la seva visió, així mal resumida, de tot plegat. Avui m'han convidat per parlar en representació dels escriptors i les escriptores, evidentment no ho faré. Primer, perquè mai no he parlat en nom de ningú i espero no fer-ho mai. Política institucional i literatura són antònims. On hi ha una cosa, no hi ha l'altra. Per això avui, aquí, de literatura no hi ha res. Pam, i et vas quedar tan descansat. Vas dir, entenc el que penses, i vas dir-ho des de la dissidència de tot un, diguem, context institucional, Pol. Però, clar, sempre hi ha aquest gran dilema, no? Formar part de la dissidència és dissentir quan acceptes invitacions. Perquè, clar, de cop i volta, podríem dir que tu has passat dels marges a la centralitat, d'alguna manera. Com has de fugir d'aquí? Clar, és sens cap mena de dubte una pregunta interessant, no? És a dir, també sembla que perquè tinguis una mica de... Bueno, una certa visibilitat o això, no? Ara et truquin de quatre llocs per fer-te quatre entrevistes, representa que ja ocupes una centralitat que jo no tinc cap mena de sensació d'ocupar, no? Però aquí també hi ha una altra qüestió, no? Que és la qüestió sobre la puresa i sobre la coherència absoluta, que crec que és una idea que ens hauríem de preguntar més, sí, i que ens hauríem de qüestionar més, no? Perquè sempre, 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 la coherència i la puresa absolutes, sense cap mena de fractura, sempre se li exigeix a les persones, a les més pàries, no? Per dir-ho d'alguna manera. I crec que amb aquest gest es pot... Crec que està bé, perquè l'autocrítica ha d'existir sempre, l'autoqüestionament ha d'existir sempre, i crec que és una cosa que intento militar bastant i intento no oblidar-me'n. Però això, no?, també dic que
crec que és una pregunta que, en certa manera, ja m'avorreix, per dir-ho d'alguna manera, no? Com per em pregunten molt el que vulguis, però t'has presentat a un premi Anagrama, o t'has presentat a, o et presentes a premis, o no sé què. Ja, d'acord, sí, però és que sempre hi ha aquesta però cosa, no? Però és que és no? impossible, que si jo tingués... com es fuig d'aquí? Jo dic que em surti un mecenes. Com es fuig d'aquí? A mi que em surti un bon mecenes, allò, un sugar daddy, i jo deixo de jo desaparec. Vull dir, que no tinc cap mena d'intenció d'ocupar cap espai que no sigui el de fer moure la literatura. Però està bé reivindicar ocupar espais. Està molt bé. No sé, la meva intenció no és ocupar espais, la meva intenció és que aquest text brolli i que arribi a lectors, que sembla que ho està fent, jo crec els dits perquè així segueixi, no? I la resta, sempre ho dic, és com conseqüència, és com soroll, i honestament no és una cosa que m'importi o que m'interessi gaire, no? Però sí que en aquesta qüestió hi ha una cosa en la qual vull incidir, i això ho deia molt, de fer la Cristina Morales quan va guanyar el Premi, de, no? el premi Nacional, que va ser qui ens deia el Premi això. Sí, no? Aquesta cosa de l'exigència de puresa i de coherència, sempre se l'exigeix a les persones que han d'estar constantment surfejant contradiccions, i és una cosa que realment hi ha gent que s'aixeca cada matí i es pregunta per aquestes qüestions, no? I és justament a les persones a qui se'ls hi qüestiona, aquestes se'ls hi exigeix aquestes coses. Però no és tant potser qüestionar com reivindicar les veus, no? Que se sentin totes. Clar, i en el teu cas ho vas fer, en aquest cas. Tantes, i vas dir, no? Tinc coses a dir i les diré. Sí, i acceptaré el lloc. I que quan estàs reivindicant totes les veus, sempre te n'estàs deixant, no? I a més no voler representar ningú. Que això és una cosa que, a més vas dir clarament, que cadascú representa el mateix. Totalment, vull dir que escolta, Pol, va, acabem ràpidament. Hem parlat de poesia, de prosa, d'artefacte literari, direm així, perquè novel·la com a tal no ens la quedem, i ens quedem amb el qüestió àrtic final. Vinga. Jo faig àrtic antàrtic, tu em dius sí o no, i molt ràpidament argumentem. Et dic sí o no? No, àrtic o antàrtic. Àrtic és sí o no. D'acord? I antàrtic és no. Va, primera. Alerta, amb aquesta. Dit estimo... Em puc explicar, oi? Sí, ja ho expliques molt. Dit estimo és sempre un error, àrtic o antàrtic? Jo diria antàrtic, perquè sempre no és un error, no? Hi ha com diverses teories sobre això. Sobre si dit estimo és com evidenciar el fracàs del desig i, per tant, necessites repetir-te la paraula, o t'estimo és l'activació d'alguna cosa nova, no? No ho sé, jo per si de cas ho dic. Per si de cas, d'acord. Va, següent. Viure és un camí de llàgrimes i espines, àrtic o antàrtic? Àrtic, també de moltes altres coses, no? I de molta felicitat i molta alegria, però viure és difícil. Escolta, i va usar quan diu viure és caminar i riure molt, què? Perquè també és veritat, és que viure és caminar i riure molt, però viure també és patir. I no, dic, no ho reivindico, no estic dient viure ha de ser patir, dic viure, que... malauradament, és patir. Sí. Va, següent. Només es conserva el que es repeteix, àrtic o antàrtic? Àrtic, Pere Jaume. Pere Jaume, no? Sí, aquí t'estic, estem referint tota l'estona al poemari. Sí, sense cap mena de dubte. Què conserves tu a la vida ara mateix? Què conservo? Conservo les coses, intento conservar les coses que vull conservar, no? I això és una militància diària de cuidar i acompanyar. I això, doncs, amb persones que estimo, bàsicament, és el que ara mateix vull conservar i crec que vull conservar sempre. Les cures, tota una declaració d'intencions d'un escriptor que pensa sense barana, que és una de les millors maneres de pensar, segurament. Exacte. Pensar sense barana, amb missatges importants que sempre estan a la mirada. A la mirada i a les paraules. Amb Napalm al cor, aquest Premi Llibres Anagrama que ens presentava avui el Pol Guasch, i amb La part del foc, o sigui, que tenim lectura per estona, tercera edició de moment, i em fa l'efecte que moltes coses per dir. De moment, avui n'he dit unes quantes a l'art. Gràcies. Pol, un gran plaer. Merci, un plaer.